Vallirana va viure aquest diumenge 28 de novembre una nova jornada electoral. En aquesta ocasió, per decidir la representació política de la que serà la novena legislatura del Parlament de Catalunya. I hear she's kicking ass across the board and rock 200,000 highest scoring just in time to save the world of being taken over. She's a warrior. L'escola Pompeu Fabra va ser, com sempre, el col·legi electoral al que s'havien d'adreçar els vallirenencs i vallirenenques amb dret a vot. No love for me no more. Say it isn't so. Segons el cens, 10.437 ciutadans i ciutadanes. Easy girl, please don't tell her that I've been meaning to miss her. En total ho van fer el 55% dels vallirenencs amb dret a vot, 4 punts per sota de la participació total de Catalunya, que s'ha situat al 59,95%. Una participació que Vallirana va pujar especialment a la tarda, ja que al migdia no superava el 25%. La jornada de votacions es va desenvolupar a Vallirana amb normalitat i sense cap incident a les meses electorals del municipi. Destacant la impaciència dels més petits per poder exercir el seu dret a vot. A les 8 de la tarda, el col·legi electoral va tancar les seves portes i va començar la part més important del dia, el recompte dels vots. Cada mesa va procedir al recompte de la seva urna, una tasca supervisada per tots els membres de la taula i, en última instància, pel jutge. En acabar, l'alcalde de Vallirana, Josep Alemany, va fer lectura dels resultats al municipi. Convergència i Unió va ser el partit més votat a Vallirana, amb un total de 2.230 vots, equivalent al 39,06% del total. El Partit Socialista de Catalunya va quedar en segona posició amb 978 vots i un 17,13%. Seguit pel Partit Popular de Catalunya amb 766 vots i un 13,42%. Iniciativa va aconseguir 464 vots i un 8,13% del total, seguits per Esquerra Republicana amb 375 vots i un 6,57%. Ciutadans a Vallirana va rebre 252 vots, que equival a un 4,41%, i Solidaritat Catalana 137 vots, i el que és el mateix, un 2,40%. La resta de grups minoritaris van aconseguir un total de 345 vots i un 6,04%. Aquests resultats, que no es diferencien gaire del resultat final a Catalunya, mostren una clara victòria de Convergència i Unió, que puja a uns 600 vots respecte a les eleccions autonòmiques del 2006. De 1.602 a 2.230 vots. I una baixada important del Partit Socialista de Catalunya, que passa de 1.397 vots a 978.
Un cas similar es produeix amb el Partit Popular i Esquerra Republicana respecte a les eleccions del 2006. El Partit Popular puja de 501 a 766 vots i Esquerra Republicana descendeix en nombre de vots de 660 a 381. Per contra, el grup d'Iniciativa per Catalunya Verds manté el percentatge de les eleccions anteriors amb pocs vots de diferència. Finalment, els representants de cadascun dels partits que conformen el consistori municipal van valorar els resultats a Vallirana. Bé, la valoració, en part pel nostre partit, la valoració és molt fàcil. Nosaltres hem perdut bastants vots, però és una cosa lògica, ja que quan són tres a repartir-se una poma, i, millor dir, quan som diversos a repartir i dos o tres marxen, llavors et trobes que la quantitat és menys. I això és el que ens ha passat a nosaltres, a part de que sí, no dubtem que hem fet coses mal fetes, segurament, però també n'hem fet de molt bé, no se'ns ha valorat el suficient, i, en fi, aquí estem, esperant les pròximes i endavant. No passa res, hem perdut aquest cop, doncs, bueno, un altre cop esperem que guanyem i que la gent, sobretot, sigui més participativa. Doncs la valoració que hem de fer és positiva, perquè almenys pels resultats que tenim aquí a Vallirana mantenim un vot fidel, a pesar de que dels partits que hem format govern aquests 7 anys doncs hem sigut el millor valorat o el menys castigat, no? Degut a la davallada que s'ha produït almenys aquí a Vallirana els altres dos partits. Nosaltres, sense renunciar a la nostra acció de govern, hem mantingut un vol fidel i això és el que ens ha de donar força per treballar de cara a les municipals i mantindre aquests resultats o millorar-los. Home, content perquè realment creiem que ha tornat el seny a la ciutadania catalana i a Vallirana no podia ser menys. Realment els invents en política es paguen cars i qualsevol partit que governa ja té un lògic desgast i a sobre no n'hi ha bona gestió i a més doncs, agafa període de crisi com estem. El tema que ens ocupa en aquests moments és que el polític avui dia ha de ser un bon gestor i no perdre's en els missatges i en la demagògia i en debats estèrils que no porten enlloc. Hi ha una crisi molt important i tots plegats hem de fer-ho. I això s'ha demostrat el fet que per superar la crisi necessiten governs estables, forts, que puguin plantejar solucions als problemes de les crisis. Jo crec que tant Convergència i Unió i, per què no dir, el Partit Popular estem perfectament preparats perquè hem sigut partits de govern tant a Catalunya com a Espanya i crec que avui és un dia d'esperança perquè el ciutadà català torni a recobrar la il·lusió, les ganes d'empenta i de poder superar entre tots plegats aquesta crisi, que jo crec que és el primer objectiu. D'altres han vist que l'electorat ha corregit enormement altres disbauxes i debats estèrils que no porten enlloc. El primer és destacar que hi ha hagut un increment de la participació comparat amb les autonòmiques del 2006. Això és bo perquè hi ha un 4% més de la població que ha decidit venir a votar. No obstant, també aquesta participació no és molt alta, estem parlant només d'un 55% de la població dels electors de Vallirana. A nivell del resultat electoral, crec que s'ha de destacar que hi ha hagut molta dispersió de vot, és a dir, que hi ha hagut molts vots a partits nous, partits petits, és a dir, que hi ha hagut un càstig a tot el que són els partits més grans, més tradicionals. Crec que s'ha de felicitar a Convergència i Unió perquè aquí a Vallirana ha guanyat, no obstant, és una victòria que no arriba a la majoria absoluta, és a dir, que s'obre un nou escenari amb el qual a nivell de Catalunya, segons les dades que tenim, s'obrirà un escenari amb el qual és possible que n'hi hagi qualsevol tipus de pacte. Aquí a Vallirana, el PSC, el resultat que ha tingut no ha estat bo.
Creiem que la crisi ha afectat de manera molt incisiva a lo que és la majoria dels nostres votants i que ha sigut un vot de càstig. No obstant, això farà que treballem amb més força, no? Que fem més pedagogia, que intentem amb totes les nostres forces poder explicar quins són els valors de l'esquerra i de cara a les municipals poder guanyar i fer un canvi a Vallirana, que és el que necessita. Gràcies. Bé, des de Convergència i Unió fem una valoració molt positiva d'aquests resultats en clau local. De fet, s'han pujat més de 600 els vots respecte a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya. Hem passat, com deia, del 33% a aquest 40,2% i ens situa per sobre del doble de la segona força, que seria el Partit Socialista, que té un 17%. 17 socialistes, 40 Convergència i Unió, el que en clau local, com dic, és molt bo i ens situa en una molt bona posició, doncs, preparant doncs, altres comicis que vindran d'aquí mig any. No? Per tant, estem molt contents d'aquest resultat, a part de que ens dona la raó amb el fet de que Vallirana ha sobreviscut al tripartit. Comença ara una nova etapa de progrés pel municipi de Vallirana. The altitude with a mouth.